Hola, bon dia, bona tarda. En un dels primers vídeos vam parlar dels pronoms personals. En aquest farem la segona part. Recapitulem una mica. Vam parlar d'uns pronoms personals que eren aquests d'aquí. I, disculpeu, you, he, she, it. I després fèiem una línia que eren els del plural, quan parlàvem de més d'una persona. We, you, they. Com veieu, tot això és molt bàsic, és del principi, però val la pena, no?, fer una miqueta de recordatori. Recordeu, i això no és necessari saber-ho, és només com ens organitzem els lingüistes, que aquest d'aquí li diem que és de primera persona, diem que aquest d'aquí és de segona persona, diem que aquests d'aquí són de tercera persona i diem que aquest d'aquí és primera persona perquè és qui parla. Qui parla sempre sóc jo. Tu, el you, és la segona persona perquè és la persona amb qui el jo parla. I la tercera persona és aquells de qui es parla, sobre els quals es parla. I en anglès pot ser ell, ella o allò. I recordem que quan parlàvem de l'allò normalment dèiem que era millor no traduir-lo. I després teníem els del plural. I teníem aquí, per suposar, la primera persona del plural. Quan hi ha més d'un jo, hi ha molts nosaltres. Quan hi ha més d'un vosaltres, quan hi ha més d'un tu, hi ha vosaltres. I quan hi ha més d'un ell o d'ella o un allò, una cosa, doncs tenim uns ells o elles. I vam dir que tot això d'aquí era singular, perquè és una persona, i això d'aquí, disculpem, havíem dit que era plural, perquè teníem dues. Fins aquí tot això no és res de nou, Però resulta que de pronoms personals en tenim de dos tipus. Anem a canviar el color, perdó, que sigui més clar. Tenim un tipus de pronom que li direm subject pronouns. Subject pronouns. I els direm així, pronoms de subjecte, perquè estan sempre fent la funció de subjecte. I aquests pronoms subjecte són els que hem vist, aquí. Tots aquests d'aquí són pronoms subjecte. I sempre els tindrem en posició de subjecte, com per exemple amb la frase ella és la meva amiga. She's my friend. El tenim el she. Ara, què passa quan diem estic amb ella? No? Que seria I am, jo estic, amb, en anglès am es diu with, i vull dir estic amb ella. En teoria hauria de dir she, perquè havíem quedat que she en anglès vol dir ella, però no és així. Llavors, ara ho explicarem. Entren en escena els object pronouns. I què vol dir object pronouns? Els pronoms que estan fent de complement. Complement què vol dir? Qualsevol cosa que no sigui el subjecte. En la frase jo estic amb ella, el subjecte és jo. Per tant, ella no pot ser el subjecte de la frase. El subjecte de la frase és jo. Llavors, no puc utilitzar el que a mi m'agradaria, que és aquest d'aquí, sinó que haurem d'utilitzar un altre conjunt de pronoms que són els que veurem ara. Aquí posarem la columna subject i aquí posarem object. Veureu que no és gens difícil. De fet, molts tenen el mateix estil en català que en anglès. I el del que correspon al I és me. És a dir, que si la frase fos jo estic amb mi mateix, amb jo, seria I am with me.
però no I am with I. Anem a veure el del you. El you és exactament igual, no canvia. Per tant, la frase estic amb tu podria ser I am with you. Cap problema. Per això heu sentit milers de cançons on diuen t'estimo i diuen I love you. Molt bé. Ara anem a on sí que venen més problemes, perquè el me i el I s'assemblen bastant, s'assemblen molt al jo i al a mi. De fet, es pronuncien pràcticament iguals. Però ara anem als problemes. He és him. She és her. I it no canvia. Disculpeu un moment. Gràcies. Exacte. El de him, el de he es transforma en him. Per tant, si jo vull dir la frase jo estic amb ell, no puc dir I am with he. Haig de dir I am with him. Per què? Perquè el he només me'l puc trobar en posició de subjecte. La posició del subjecte, us podeu imaginar, normalment és la posició inicial. Si vull dir jo estic amb ella, no puc dir I am with she, I am with her. I si hagués d'estar, no sé, amb un robot, diríem I am with it. Anem a veure quins són els del plural. Aquest d'aquí és molt semblant al nostre nos. De nosaltres, nos. Però, malauradament, no és així. La N desapareix, la O es transforma en una U i la S la conservem. El que passa és que la pronunciació és us. Us. We, us. Si hi hagués una frase que fos digue'ns-ho, seria tell us. Digue'ns-ho a nosaltres. Tell us. You no canvia. I they canvia a them. Them. En la frase digue'ls-hi en ells, com que ells no és el subjecte, diríem tell them. Digue'ls-hi. Tell them. I si volguessin dir jo estic amb ells, no podria posar I am with they, perquè el they no pot estar mai en aquesta posició. Necessito un pronom objecte, perquè aquesta és una posició d'objecte. Objecte en anglès és complement. Per tant, jo estic amb ells, I am with them. Per tant, compte. Normalment ens trobarem aquests al principi de la frase, però mai, segurament en les llengües mai es pot dir mai, però no ens els trobarem al mig de la frase. Si de cas al mig de la frase o al final ens trobarem aquests d'aquí. Anem a fer uns quants exemples, no? Jo estic amb ella, però si digués ella està amb ell, ella està amb ell, amb el que hem explicat ja seríem capaços de dir-ho. Som-hi. She is with ell. Aquest d'aquí. She is with him. Molt bé. Anem a fer un altre exemple. Abans hem dit aquella frase que surt en 1000 cançons. Com podríem dir, per exemple, ell m'estima.
m'estima. Molt bé, doncs anem i primer de tot posem ell i si la frase és I love you, jo t'estimo a tu, ell m'estima a mi, seria he loves, ja parlarem de la S en algun altre vídeo, he loves, a jo, no, a mi, he loves me. I si és en comptes de ell m'estima a mi, fos ell l'estima a ella, he loves her. Ell l'estima en ella. I si en comptes de ser ell l'estima a ella, fos ell ens estima, diríem, com que és a nosaltres, l'equivalent de nosaltres en objecte és aquí. He loves us. Abans d'acabar, repassem la pronunciació d'aquests pronoms. El primer de tots seria me. El següent seria you. Him. Him. Amb una E ben tancada. Compte, això no es cal saber-ho ara, però quan parlem molt ràpid, aquesta H acabarà caient, acabarà desapareixent. Però no passa res, ara no cal preocupar-se d'això. La pronunciació de H és molt difícil, perquè nosaltres no tenim cap vocal que s'assembli a aquesta d'aquí. El símbol fonètic és una mena de 3 amb 2 puntets. H. No se m'acut ara com fer-ho això en català perquè veieu aquest tipus de vocal. És la mateixa que tenim a bird, ocell, i és la mateixa que tenim a tercer, third. Her, third, bird. It es pronuncia així amb una E ben tancada, no és et, sinó és it. Anem en aquests d'aquí. Es pronuncia com si fos una A, no és exactament la nostra A. No ens fem il·lusions de que sigui tot tan fàcil, però de moment, si diem us, és bastant... és un bon intent. You, una altra vegada, i recordeu que quan vam dir they, us vam dir que la pronunciació era they. Oi que sí? Amb aquesta D, que no és una D, no és una D clàssica, sinó que és una D que vibra molt, doncs aquesta seria them, o them, com vulgueu. Anem a posar them. Tot i que, quan en una altra unitat, si voleu, en un altre vídeo parlarem de com es pronuncien tots aquests pronoms, perquè jo us estic donant sempre la pronunciació plena. La pronunciació plena és la pronunciació que fem servir quan volem emfatitzar molt la paraula perquè no hi hagi cap dubte de que m'estic referint a him i no a her. Però, com una miqueta ja us he avançat, no? De que en alguns casos la H caurà, algunes vocals es relaxaran, o algunes fins i tot es perdran del tot, però això en un altre vídeo, ja ho veurem. No ens hem de preocupar per això ara. Per tant, resum, els pronoms subjecte, quan estan en posició de subjecte, que sol ser la del principi de la frase, els pronoms subjecte són l'alternativa en aquests en qualsevol altre punt de l'oració.